La Policia Nacional va haver d'utilitzar el material antidisturbis per dispersar les armes de hooligans alemanys que s'havien enfrontat als vigilants d'un local del qual havien estat expulsats. Agents de la policia local van assenyar alguns carrers per evitar les agressions. No s'han practicat detencions. Ha començat un nou dia a l'anomenat carrer del Jamón, com si res hagués passat ahir. Hi ha tranquil·litat, no hi ha presència policial i, de fet, el local on varen començar els aldarulls es troba ple de clients, majoritàriament alemanys, que consumeixen alcohol en un ambient festiu. Els responsables del local afectat no han volgut fer declaracions, ni tampoc els dels altres negocis del carrer. Els hotelers denuncien que la degradació d'aquest carrer, que té un negre, venta ambulant, com els carrers pedotonal, manteros, venta de drogues, venta d'alcohol, no dels locals, sinó en la mateixa via pública. Així com està la zona i les males notícies que tenim, jo encara dic que passen poques coses. Critiquen especialment la reducció de la presència de la policia nacional. Varen demanar que tinguéssim més policia nacional per a la degradació de la zona i el civisme de la zona. I molt varen contestar que era una zona segura, que no havia denúncies, que encara havia menys denúncies que l'any passat i que reforços mos enviaran menys i pel juny. En canvi, hotelers i comerciants valoren que enguany el reforç de la policia local de Platja de Palma hagi començat abans. Reforç diu que encara és suficient.